Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. El Barça és com la setmana dels 3 dijous. No hi ha equip, no hi ha plantilla per competir en les 3 competicions que estem jugant actualment. Benvinguts a Bàsquet Blaugrana a Debat. És el programa número 8, corresponent del 3 al 10 de novembre. I sense ja més preàmbuls, començo. Salt! Bé, em sembla que tots tenim clar que el Barça no té equip, no té plantilla per competir en les 3 competicions que hem de disputar o estem disputant: la Lliga Endesa, la Copa del Rei i l'Eurolliga. La veritat és que és una mica decepcionant tot plegat, però res de nou. Ja ho sabíem, això, que aquest equip no dona per més. Per tant, no crec que la gent ens hàgim de decebre, perquè no tenim plantilla per jugar totes aquestes competicions com cal. I per això no és d'estranyar que el Barça ara mateix estigui plantejant jugar sobretot a l'Eurolliga. I aquí és on hi posa, diguem-ne, tots els ous en aquest mateix cistell. I la derrota, per exemple, d'aquest diumenge contra el Múrcia a casa, a la Lliga ACB, que en condicions normals podria semblar estranya, doncs jo penso que no és gens estrany, és d'allò més normal. Com dic, el Barça té 2 cares, la cara europea i la cara, diguem-ne, espanyola. La cara europea, de moment, doncs, va força bé, perquè tenim 5 victòries i 3 derrotes, les mateixes que el València, una victòria més que el Madrid, que sempre va bé, això de comparar-se una mica quan les coses van bé, i també 3 més que el Baskonia, que només en té 2. Tot plegat ens confirma doncs, el que jo he dit 1000 vegades, que el Barça està a mans dels prejubilats. Aquest equip format per Sato, Panther, Clayburgh, Sengli i Vesely és el que sosté doncs, tota la plantilla, i quan juguen bé, quan tenen el dia, quan estan inspirats, són capaços de guanyar a qualsevol. Però quan tenen el mal dia o quan necessiten ser reemplaçats per l'anomenada segona unitat, doncs les coses van de mal borràs. I és que, senyores i senyors, no tenim segona unitat. La plantilla està mal confeccionada. Això ja ho hem dit des de sempre i ho haurem de tornar a repetir encara que siguem una mica pesats. I a més, desjortadament, sempre dèiem que el Barça, pel que estem veient en els últims partits, tot depenia o principalment de Senghelia, que per desgràcia nostra s'ha lesionat contra el Múrcia a l'últim partit d'aquest diumenge. Té un esquinç al turmell, però sembla que no podrà pas jugar contra el Real Madrid en partit d'Eurolliga aquest divendres. També ja és mala sort, però és que hem de tenir present que quan el Barça va fitxar aquest jugador ja se sabia que era un jugador que era molt hàbil, molt propens a les lesions, el mateix que Clayburgh. Aleshores ja sabem que hi ha jugadors que es lesionen cada 2 per 3. Per què fitxar-los? Aquesta és la pregunta del milió. Tot i així, doncs, hem de reconèixer que Senghelia és un patrimoni, és un valor, és el jugador més important del Barça actualment. Recordem que a l'últim partit contra el Partizan va tenir un 42 de valoració, el jugador més valorat, el jugador més important d'aquella jornada de la Lliga Europea, perquè pràcticament tot el que tocava ho convertia en or. I també ha estat el revulsiu del Barça en aquest partit del diumenge contra el Múrcia, un Barça que perdia per 21 punts, sí, us ho podeu creure, un Barça que en el primer quart perdia per 34, li havien encaixat 34 punts, que ha batut un nou rècord, el rècord d'haver encaixat més punts en un primer quart des que existeix la Lliga ACB. O sigui que anem batent rècords la majoria negatius. En aquest partit contra el Múrcia, com dic, Peñarroya va fer una entrada pràcticament amb jugadors de la segona unitat i aquesta segona unitat no funciona, amics. I esclar, amb mig equip, per dir-ho així, amb mitja plantilla, no podem aspirar a guanyar absolutament res. Això sí, quan l'equip d'aquests els prejubilats estan entonats, i esperem que ben aviat s'incorpori l'APRO,
que deien que anava per 3 setmanes, sí, de moment doncs, no sembla pas que pugui jugar aquest divendres contra el Real Madrid. Com deien, doncs, amb aquesta plantilla tan minsa, no solament pel nombre de jugadors, sinó també per la qualitat i per les actuacions que tenen decebedores. Repassem-ne alguns jugadors. Per exemple, Cahill és un jugador que en defensa està bé, però en atac aporta molt poc. I a més no entenem per què ocupa plaça d'extracomunitari. El Barça té 3 extracomunitaris, que són Claiborne, Cahill i aquest Clyburn. Doncs, naturalment, a la Lliga Endesa només en poden jugar 2. Per què es havia de tenir al Barça 3 extracomunitaris, 2 dels quals pràcticament no poden jugar a la Lliga Endesa perquè un sobren, no? Que són Norris o Case o Claiborne. Em sembla que abans potser no he dit bé. Bé, aquests extracomunitaris són Cahill, Norris i Claiborne. Doncs un dels 3 queda fora. Generalment és Norris. El Barça es pot permetre el luxe de jugar a tot un campionat, tota una lliga, amb un jugador que no pugui jugar a la Lliga Endesa perquè és extracomunitari. Realment jo no entenc res de res. I de la resta doncs ja sabem el que passa sempre. Brizuela i Parra un dia juguen bé, altre dia juguen malament. De Billy Hernán Gómez em sembla que no val la pena ja no dir absolutament res. I Fall doncs pràcticament és residual, oi? En fi, doncs hem posat tots els ous en aquesta Lliga Europea, vam guanyar el Milà per 2 punts amb penes i treballs, com si més no, a l'última jugada la vam saber defensar bé. Contra el Partizan vam guanyar per 2 punts, recordem-nos tots, passarem a la història, per aquell triple des de la seva pista de Claiborne, va estar excepcional, aquell triple ens en recordarem pràcticament tota la vida, i la setmana doncs, hem acabat amb aquesta derrota contra el Múrcia, amb el qual el Barça té 2 victòries a la Lliga ACB i 3 derrotes. És la situació, amics, no ens fem gaires il·lusions i és el que tenim. Aquesta setmana, però, hi ha hagut una cosa positiva, que és pel que fa al Barça Sub-22, aquesta Lliga 1 d'universitat, no de número, que ha engegat amb encert la Federació Espanyola. El Barça es va enfrontar al Real Madrid, aquí al Palau Blaugrana, i el Barça va guanyar per 8 punts. Hi havia 1.823 persones. Oi que no està pas gens malament? Doncs Déu-n'hi-do. I el Barça, com dic, va guanyar per 8 punts. Bones actuacions de Keita, de Kuzkurica i de Bona. I això és el que ens interessa sobretot perquè aquests jugadors són els que es poden ajudar al llarg de la temporada abans que tots ells se'n vagin als Estats Units, no? Recordem que ha començat la Lliga Nord-Americana de les universitats als Estats Units i amb jugadors ex-barcelonistes com Sart, Grujica, Rafael Villar i Jacques Onis, que suposo que jugaran bé perquè en saben i a més cobraran molts diners que nosaltres no els podíem oferir. Pel que fa al calendari, doncs aquesta setmana tenim el Barça-Madrid, ja he dit aquest divendres, a 2:15 al Palau Blaugrana, un partit d'alta explosió, d'alt nivell. Recordem que hem perdut les últimes vegades amb l'equip madrileny. Jo penso que estem 6-0 a favor del Madrid a l'última temporada i aquest partit, doncs, esclar, sense en Lapro, Núñez i Sanguelia no es presenta gaire clar, però en fi, tot és possible si els jugadors es concentren, veurem què és el que pugui passar. I mentre el Barça té lesionats i no recupera ni fitxa ningú, el Real Madrid es pot presentar amb el seu nou fitxatge Alex Len dels Lakers, un nou pivot molt defensiu, i com dic, el Madrid i els altres van reforçant, el Barça no, bé, reforça de la directiva, que han fitxat ara en Trias. Jo penso que amb aquests diners es podria haver fitxat un base almenys temporer, que en diuen, per passar l'estona. No ha estat així, no tenim sort, no tenim tampoc dirigents, i aquesta temporada ja seria bo que fos de transició, però bé, em sembla que poca cosa podem esperar. Tot i així, hem d'aprofitar les bones circumstàncies, els bons moments que puguin arribar, perquè hi ha jugadors de gran qualitat, i aquesta gran qualitat ja l'hem vista en alguns partits de l'Eurolliga i segurament la tornem a veure al llarg de la temporada.
I aquesta és l'esperança que ens fa veure que, com a mínim, doncs podem veure algunes engrunes, algunes gotes de gran qualitat que valgui la pena doncs, veure aquests partits del Barça tant en directe com en televisió. Doncs, com dic, aquesta setmana tenim Barça-Real Madrid divendres a 8:45. Per cert, hi haurà un homenatge a Abrines, el nostre exjugador, que s'ha retirat aquest any, després de 10 temporades jugant al Barça, d'aquí va haver un temps que se'n va anar, com tots recordarem, als Estats Units. Abrines ha estat un bon jugador, el que passa que les dues últimes temporades el pobre doncs no ha tingut unes bones actuacions i això sembla que li pugui minvar una mica tota la seva actuació. Però vaja, penso que hem de tenir sempre, de mirar les coses globalment, i Abrines doncs, ha tingut podem dir que ha estat un jugador notable dins la història del Futbol Club Barcelona. I el diumenge tenim a Girona, a 2:15, partit de Lliga al Bàsquet Girona, que tampoc està gens malament. Recordem que l'any passat el Barça va reafirmar el calvari del partit de Girona, on van perdre, i pràcticament poc o molt hem perdut amb tots, amb la resta d'equips catalans. Bé, doncs aquest és el panorama, i fins avui aquest informatiu de bàsquet independent i català. Espero doncs, que us hagi agradat, que tinguem bona setmana. I acabo, com sempre, amb una frase que em sembla que resumeix la nostra situació. Allà on n'hi ha, no en ragen. Malgrat tot, avui, ahir i sempre diem força Barça! I si pot ser amb un somriure als llavis. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.